Benvingudes i benvinguts una setmana més a l'Acadèmia de la Tele. Això ja s'acaba, estem ja en el mes d'agost i els nostres alumnes també tenen dret a unes vacances. Avui encetem les dues últimes classes i, com sempre, comencem amb l'enigma de la setmana. Últim enigma d'aquesta temporada de l'Acadèmia. Cora, presenta'ns l'enunciat i els concursants que tindran l'honor de resoldre'l. En un dia entren 60 persones a l'acadèmia. Cada persona gasta 15 centilitres de gel hidroalcohòlic al dia. Si cada ampolla de gel és de 1,5 litres i val 2,35 euros, quants diners necessiten en un mes? I aquest problema el resoldran a continuació l'Ixam i el Jeremia. Molt bé, doncs anem a esbrinar quan ens gastem en gel hidroalcohòlic. Endavant, nois. Tenim que dividir 9 litres entre 1,5 per descobrir les ampolles de gel hidroalcohòlic que necessitem. Vale, doncs ho fem. Us heu oblidat d'explicar el primer pas, nois. Aquests 9 litres de gel els traiem de multiplicar els 15 centilitres que gasta una persona al dia pel número total de persones que venen a l'acadèmia cada jornada, és a dir, 60. A mi m'han donat 6 ampolles al dia. A mi també. I el següent pas, quan valia cada ampolla? 2,35, no? 35. Pues O sigui, crec que tindrem que multiplicar, no? multipliquem 2,35. Us deixarem una estona tranquils perquè pugueu continuar fent el problema. Mentrestant, podem anar a veure què fa la resta. Últim enigma i última frase de l'Acadèmia. Acomiadem la secció estrella del programa amb una última parella concursant que ens presentarà el Miquel. Que, per cert, ja podria deixar presentar altres alumnes. Hola, avui estem amb l'Amin i l'Anx i farem la frase de la setmana. L'IMED impulsa l'Acadèmia de la Tele aquest estiu. Vale, L és determinant article. Ui, el Miquel s'ha teletransportat al fons de la classe. Almenys estigués quiet. Va, continuem, que si no perdem la concentració. Imet és nom. Perfecte, nois, seguiu així, va. Impulsa és verb. Molt bé, impulsa és el verb de l'oració. L és determinant article. Així m'agrada, treballant en equip. No, M'has de dir la paraula, Anx. sí, no. Acadèmia és nom. Ara, perfecte. D és preposició. La és dicta... L'Anx fa poc que està aprenent el català. Amin, ajuda'l. determinar actiu. Determinant article, molt bé. Tele és nom. Aquest és nom. Ves en compte, no és un nom. No és determinant demostratiu. Ara sí, molt bé. Estu és nom. I estiu és un nom, molt bé, Anx. Vamos, jove. Morfologia perfecta, nois, ja ho podeu celebrar. Demà, sintaxi. D'acord, nois, per on anava aquest problema? De moment havíem esbrinat les ampolles que necessitàvem per dia, concretament 6 ampolles, una per cada 10 alumnes. Ara hem d'esbrinar el que comporta mensualment. Compte, Jeremia, no t'ofeguis. Multipliquem 2,35 per 6. Vale, multipliquem. Exactament, multipliquem el preu de les ampolles pel número que necessitarem al dia. A mi m'ha donat 14,10 i a tu? A mi també. Ara què tenim que fer? Llavors, ara tindrem que multiplicar 14,10 per 30. No, per 30 no, perquè el dissabte i els diumenges no anem. I llavors, si restem 2, 2, 2, 2, ens dona 20. Ho tenim que multiplicar per 20. Vale, o sigui, 14,10 per 20. 14,10 per 20. Molt bé, Ixam, aquesta era la petita trampa del problema. Tot i que el mes pugui tenir 30 dies, els alumnes només van a classe de dilluns a divendres. Per tant, són 20. A tu quant t'ha donat? 282. A mi també. Doncs, quina era la pregunta? Quantes ampolles gastarem en... Quants diners necessitem en un mes? Vale. 282 euros. Pues 282 euros al mes.
Oh, sí que paguen, eh? Doncs sí, Xam, a final de mes la despesa és important. Vinga, ja podeu marxar, que demà és l'últim dia.